Vet aquí que una vegada eren un rei i una reina que estaven tan amoïnats de no haver tingut fills, tan amoïnats, que no hi ha manera de dir-ho. Van anar a tota mena d'aigües, prometences, romeries, novenes, de tot havien provat i res no hi valia. Però a l'últim la reina vingué a tenir una noia. Van fer-li un bateig molt lluït. Van enviar a cercar i van trobar-se'n fins a 7 totes les fades de l'encontrada, perquè fossin les padrines de la princeseta i perquè, fent-li un do cadascuna, com era costum de les fades d'aquell temps, tingués d'aquesta manera la princesa totes les perfeccions imaginables. Després de la cerimònia del batejar, tots els convidats van anar al palau del rei, on hi havia un gran refresc aparellat en honor de les fades. Davant de cada una d'elles fou posat a la taula un cobert magnífic, en un estoig d'or massís, dintre el qual hi havia una cullera, una forquilla i un ganivet d'or fi, guarnits de diamants i de robins. Més heus ací que, quan s'anaven asseient les fades l'una després de l'altra, se'n veu entrar una de vella, la qual ningú no havia convidat per la raó que feia potser 50 anys que no havia eixit de la seva torre, i tothom la tenia per morta o encantada. El rei, tot seguit, va fer-li donar un cobert, però no hi hagué pas manera de donar-li el corresponent estoig d'or massís, com a les altres, perquè no se n'havien fet fer sinó 7 per a les 7 fades. La vella va pensar-se que la menyspreaven i va murmurar entre dents algunes amenaces. Se n'adonà una de les fades joves que es trobava al costat d'ella i, malpensant-se del que pogués concedir a la princeseta, tan bon punt va aixecar-se de la taula, va córrer a amagar-se darrere unes cortines, amb l'intent de parlar l'última, per poder esmenar, en tot el que li fos possible, el dany que la vella hagués pogut causar. A tot això, les fades van començar d'atorgar llurs dons a la princesa. La més jove d'entre totes li concedí que seria la noia més gentil del món. La que vingué després, que tindria l'enteniment d'un àngel. La tercera, que en tot allò que faria tindria una gràcia admirable. La quarta, que sabria dansar d'una manera perfecta. La cinquena, que cantaria talment com un rossinyol. I la sisena, que sabria fer sonar tota mena d'instruments amb la més gran perfecció. Tocant-li dir a la vella aleshores, tot movent el cap, més per despit que no pas per raó de sa bellesa, va dir que la princesa es passaria la mà amb un fus, de la qual causa moriria. Aquest do terrible feu esborronar tots els allí reunits, tant que no va haver-hi ningú que no plorés. En aquell moment, la fada jove eixí de darrere la cortina i en veu alta va dir aquests mots. «No us desespereu, oh reis, la vostra filla no n'ha de morir d'això. Cert és que no tinc prou potestat per desfer tot el que la meva predecessora ha fet. La princesa es passarà la mà amb un fus, però en lloc de morir-ne no farà més que caure en una son molt forta, la qual durarà 100 anys, al cap dels quals acudirà a despertar-la el fill d'un rei. A fi de conjurar en la mesura del possible la dissort anunciada per la vella, el rei manà publicar tot seguit un edicte en el qual prohibia a tota mena de persones filar en fus i fins a tenir fusos a casa, sota pena de la vida. Passats 15 o 16 anys, trobant-se el rei i la reina en una de llurs hisendes reials, va escaure's que la princeseta, tot corrent un dia pel castell, ficant-se tan aviat en una cambra com en l'altra, arribà fins a les golfes, on en un mal racó va trobar una velleta que s'estava tota soja filant amb la seva filosa. La bona dona no havia mai sentit a parlar que el rei hagués privat a tothom de filar amb un fus. «Què hi feu aquí, bona àvia?», va dir la princesa. «Filo, filleta meva», va respondre-li la vella, que no la coneixia de res. «Quina cosa més bonica», va dir la princesa. «I com ho feu? Deixeu-me provar si també en sabria jo». Encara no hagué tocat el fus que, tan decidida que era i fins un xic esbojarrada, a part que la sentència de les fades ja ho tenia també previngut, va foradar-se la mà amb el fus i va caure sense coneixement. La bona de la velleta, tota desesperada, vinga a cridar gent, i acut tothom de totes bandes, tiren aigua a la cara de la princesa, li afluixen la roba, li colpegen els palmells de les mans,
li fan fregues en els polsos de l'aigua, la bona de la velleta, tota desesperada, vinga crida gent, i acut tothom de totes bandes, tiren aigua a la cara de la princesa, li afluixen la roba, li colpegen els palmells de les mans, li fan fregues en els polsos amb aigua de la reina d'Hongria, però res no la pot retornar. Aleshores, el rei, que amb el soroll hi havia també pujat, es recordà de la predicció de les fades i, comprenent que era una cosa que havia de succeir un dia o altre per tal com les fades ho tenien ja anunciat, feu posar la princesa a una de les cambres del palau, damunt d'un llit tot ple de brodats d'or i d'argent. L'hauríeu ben bé presa per un àngel, de tan formosa que era, puix la pèrdua dels senys no li havia fet perdre els bonics colors de la cara. Les galtes eren totes rosades, els llavis semblants al corall. Només era que tenia els ulls closos, però se la sentia suaument respirar, cosa que deixava comprendre que no era pas morta. El rei ordenà que se la deixés dormir tranquil·lament fins que tant que li arribés l'hora del seu despertar. La bona fada que l'havia salvada de la mort, condemnant-la, això sí, a dormir 100 anys, es trobava en el reialme dels Mataquins, a 12.000 llegües lluny d'aquell lloc, quan succeí la desgràcia de la princesa, més fou avisada al punt que per un nanet que duia botes de 100 llegües. Això és una mena de botes amb les quals et fan 7 llegües de camí per cada passa. La fada es posà seguidament en camí i al cap d'una hora ja la van veure arribar dalt d'una carrossa tota de foc, conduïda per dragons. El rei s'afanyà a donar-li la mà per davallar del carruatge. Ella donà per ben fet tot el que era estat dispost, però com que era d'aquelles que saben pensar en tot, va preveure que quan la princeseta es despertaria es veuria bon xica amoïnada de trobar-se tota sola en aquell rònec castell. I heus aquí què va fer. Amb la seva vareta, la fada anà tocant tot el que hi havia al castell, llevat del rei i de la reina, acompanyants, dames d'honor, cambreres, gentilhomes, oficials de la guarda, rebosters, cuiners, rentaplats, alabarders, guardians, patges, bailets, tocar així mateix els cavalls que es trobaven dins l'estable, amb llurs palafreners, els grans mastins de l'hort i la petita Puf, o sigui la gosseta de la princesa, la qual s'estava a prop seu damunt del llit. Tan bon punt els hagué tocat l'un rere l'altre, tots van adormir-se per no despertar-se, més fins al moment just en què ho fes la princesa, a fi d'estar tothom disposat a servir-la quan li fos convenient. Fins als asts que en el foc hi havia, boi carregats de perdius i de faisans, van adormir-se, i el foc per igual. Tot això fou fet en un girar d'ulls. Les fades no s'entretenien pas quan es tractava d'anar per feina. Aleshores, el rei i la reina, després d'haver besat llur filla estimada, sense que es despertés, van eixir del castell i van fer crides prohibint a tothom sense l'excepció d'acostar-s'hi. Tals prohibicions eren ben bé necessàries, perquè en l'espai d'un quart d'hora van créixer tot al voltant dels jardins arbres en gran nombre, entre petits i grans, i també esbarzerars i argilagues entortolligats els uns amb els altres, com que no hi havia manera que, bèstia persona, hi pogués passar ningú. Tot just s'hi albiraven els alts de les torratxes del castell, i encara des de molt lluny. A ningú no se li va ocórrer dubtar que la fada no hagués fet encara tot això, per assegurar-se que la princesa no tingués res a témer dels tafaners mentre romandria dormida. Al cap de 100 anys, el fill del rei que aleshores regnava, que era d'una família diferent de la de la princesa dormida, trobant-se caçant per aquells indrets, preguntà quines eren aquelles torres que es veien per damunt d'un gran espessor del bosc. Cadascú li va respondre segons el que n'havia sentit a dir. Els uns deien que si era un castell on s'acoblaven mals esprits. Els altres que si tots els bruixots de l'encontrada hi tenien calatge els dissabtes. L'opinió més corrent era que hi habitava un ogre, el qual s'hi enduia totes les criatures que podia atrapar per menjar-se-les amb tota tranquil·litat i sense que ningú pogués seguir-li, per tenir només ell potestat d'obrir-se pas a través de la boscúria.
El príncep no sabia què creure's de tot això, fins que un vell del país va prendre la paraula i va dir: «Estimat príncep, ja fa més de 50 anys que vaig sentir dir al meu pare que dins d'aquest castell hi havia una princesa, la més formosa que del món, que hi havia de romandre 100 anys adormida i que havia de ser despatllada per un príncep a qui ella estava destinada». Només de sentir l'explicació, el jove príncep no es va poder contenir un moment més. Sense dubtar, va creure que li calia manar a bona fi una aventura com aquella. Impulsat per l'amor i el desig de glòria ensems, va resoldre saber sense més ni més com acabaria tot allò. Apenes s'encaminà cap al bosc, aquells grans arbres i brolla van enretirar-se per deixar-li pas. Va fer camí de dret vers del castell, el qual albirà a l'altre cap d'un gran passeig, per on feu via, sorprenent-se un poc en adonar-se que ningú dels seus acompanyants no l'havia pogut seguir, perquè els arbres havien clos el pas altra volta tan bon punt ell havia passat. No per això va quedar-se a mig camí. Un príncep en la flor de sa joventut i enamorat per torna és sempre coratjós. Va entrar en un gran pati, en què tot el que va veure des del primer moment era per glaçar la sang a qualsevol. Hi havia una quietud que corprenia, la imatge de la mort es presentava arreu i tot era de cossos humans i de bèsties que feien l'efecte de morts. Més amb tot, va conèixer pel nas berrugós i per les galtes vermelles dels suïssos que no estaven sinó adormits i llurs copes, dins les quals es mostraven encara els escorrims del vi, provaven plaver que la son els hi era vinguda bo i bevent. Travessar un gran cel obert enrajolat de marbre, pujar per l'escala, entrar a la sala dels guardes, que estaven arrenglerats a la paret, amb llurs carrabines del coll i roncant com uns beneitots. Passar a través de diverses cambres, plenes de gentilhomes i de dames, tots adormits, a peu dret els uns, altres asseguts. Entrar dins una cambra tota daurada i damunt d'un llit, els cortinatges del qual eren oberts de tots 4 costats, va veure el més formós espectacle que hagués vist en sa vida. Una princesa de 15 o 16 anys, segons les aparences, i que per la seva extraordinària bellesa tenia quelcom de lluminosa i divinal. S'hi atensà tremolant i ple d'admiració, no es va poder estar d'agenollar-se a prop d'ella. Com la fi de l'encantament s'escaigués aleshores, la princesa va desvatiar-se i mirant-se al príncep en sos ulls plens de tendresa, potser més del que calia per una primera entrevista, va dir-li: «Oh, ets tu, príncep meu? Bé t'has fet prou d'esperar». El príncep, corprès de semblants paraules i més que tot de l'accent amb què van ser dites, no sabé com testificar-li el seu goig i el seu agraïment. Ell li donà plenes d'assegurances que l'estimava més que ell mateix. Les paraules no van resultar pas del tot eloqüents, encara així van plaure més, poques retòriques i molta d'amor. Ell estava encara més intimidat que ella, i no cal pas trobar-ho estrany. Ell havia tingut temps de sobres per a rumiar-se el que havia de dir-li, puix segons sembla, i d'això sí que la història no en diu res, la bona fada, en l'espai de tan llarga dormida, li havia procurat el plaer de deliciosos ensomnis. En fi, que feia ja 4 hores que enraonaven i encara no s'havien dit ni la meitat de les coses que tenien per dir-se. A tot això, la gent del palau s'havien despertat com la princesa i ja tothom anava fent la seva, i com que no estaven pas tots enamorats, podeu comptar la fam que durien. La cambrera principal, amb tanta presa com els altres, s'impacientà i va resoldre anunciar a la princesa que el dinar era a taula. El príncep va ajudar la princesa a alçar-se. Ella anava tota avillada, i magníficament, per cert, però ell va guardar-se prou de dir-li que les robes eren un bon xic a l'estil de la besàvia i que el coll que duia no era pas de la darrera moda, no per això era menys gentil ella. Van passar a una sala tota de miralls i allà van dinar, servint-los els oficials de la princesa. Els violins i els oboès deixaren a sentir antigues sonades, excel·lents emperò, amb tot fer prop de 100 anys que no es tocaven, i en havent dinat, sense perdre el temps, l'almoiner de la casa va donar-los la benedicció nupcial a la capella del castell.
i les dames d'honor els conduïren a llur retret. Van dormir poc, puix la princesa poc en freturava pas, i de bon matí el príncep va prendre comiat d'ella per tornar-se'n a la ciutat, on el seu pare ja devia passar angúnia d'ell. El jove va explicar-li com, tot caçant, s'havia perdut per l'obaga i com havia passat la nit a la cabana d'uns carboners que li havien donat pa negre amb formatge per menjar. El rei, son pare, que era tot un bonassàs, el va creure, però sa mare no va pas quedar-ne gaire convençuda i veient que quasi cada dia se'n tornava a caçar i que mai li mancava una excusa o altra, quan havia passat 2 o 3 nits fora de casa, ja no va dubtar gens ni mica que hi havia moretes entremig. Fet i fet, el príncep va viure més de 2 anys amb la princesa i hagué d'ella 2 infants. El primer, que fou una noia, va dir-se Aurora, i el segon, que fou un noi, Diafebus, el qual encara pareixia més gentil que sa germana. La reina va dir diverses vegades al seu fill que per què no se cercava algun divertiment. Tot era per a fer-lo explicar. Més ell no gosà mai confiar el seu secret a sa mare, i era que li tenia por, tot i estimar-la, perquè venia de llinatge d'ogres i havent-se principalment casat el rei amb ella per raó dels abundosos béns que posseïa. Fins es deia d'ella a la cort que encara amb molt misteri si tenia certes inclinacions d'ogressa i que sempre que veia passar criatures petites tenia prous treballs de contenir-se i no llançar-s'hi al damunt. Així és que el príncep no va voler mai confiar-li cosa que fos. Però una vegada el rei hagué mort, cosa que es va esdevenir al cap d'aquells 2 anys, i el príncep va veure rei i senyor, declarar públicament el seu matrimoni i anar a recollir del seu castell, amb gran pompa, la reina sa esposa. Fou rebuda triomfalment a la capital, fent-se entrada enmig dels seus 2 infants. Passat algun temps, el rei va veure's en el cas d'haver d'anar a fer la guerra contra l'emperador del país de Cantalabota, veí seu, deixant encomanat el regiment del seu reialme a la reina sa mare, encomanant-li molt sa muller i sos petits. Devia estar-se a la guerra tot aquell estiu. Al punt que se n'hagué anat, la reina mare feu enviar la nora amb els fills a una masia situada enmig dels boscos, on es feia compte de poder més fàcilment satisfer la seva golafreria. Se n'hi va anar ella també al cap de pocs dies, i un vespre va dir al seu majordom: «Demà per dinar vull menjar-me la petita Aurora». «Oh, senyora», feu el majordom. «Ho vull», va dir la reina amb aquella veu d'ogressa que té fam de carn fresca, «i vull menjar-me-la amb salsa verda». El bon home, comprenent que amb una ogressa no era cosa de jugar-hi, va proveir-se de l'eina i muntar a la cambra de la petita Aurora. Tenia aquesta aleshores uns 4 anys, i tot saltant i rient, acudia a penjar-se-li al coll, demanant-li alguna llaminadura. A l'home li van caure les llàgrimes i deixant anar el coltell de les mans, davallant-li tot seguit al corral a tallar el coll a un anyellet, del qual va fer-ne un tan apetitós cuinat que sa mestressa li declarà no haver tastat mai cosa tan fina. Mentrestant, se n'havia endut l'Aurora i l'havia confiada a sa muller perquè la tingués amagada en son hostatge, el qual era al capdavall del corral. Passats 8 dies, la dolenta de la reina va dir al majordom: «Vull menjar-me el petit Diafebus per sopar». No va replicar-li res perquè ja es feu el propòsit d'enganyar-la com l'altra vegada, anar a cercar el petit Diafebus i me'l trobà armat d'un sabre fent la guerra amb un ximiot que tenia, i això que tot just acabava de fer 3 anys. El dugué igualment a la seva muller, la qual va amagar-lo juntament amb l'Aurora, i en lloc del petit Diafebus servia a l'ogressa un cabridet molt tendre que ella trobà ben gustós. Fins aquí tot havia anat bé. Tanmateix, un vespre, aquell dimoniot de reina va dir al majordom: «Vull menjar-me la meva jove, amb la mateixa salsa que els seus fills». Aleshores fou quan el pobre majordom va desconfiar de poder-la enganyar altra vegada. La reina jove tenia 20 anys fets, i això sense comptar el 100 que havia passat adormida. La seva pell, encara que blanca i bonica, havia de ser un poquet dura,
I com s'ho faria per trobar en tot el corral una bèstia que fos tan feta com li era menester? Va decidir-se aquesta vegada per tallar el coll a la reina, com era única manera de salvar sa pròpia pell, i va pujar-se'n a la cambra de la víctima ben resolt a no fer-hi 2 viatges. Esforçant-se a excitar la seva fúria, entrà empunyant el clotell dins la cambra de la reina jove. No és que volgués sorprendre-la de traïdor, res d'això, sinó que començà per dir-li amb gran respecte quin era l'ordre que havia rebut de la reina mare. «Feu la vostra obligació», va contestar-li, presentant-li el coll. «Executeu el manament que us ha estat fet. Així aniré a reveure els meus fills, els meus pobres fillets que jo estimava tant». Perquè ella ben bé creia que eren morts, de quan els hi havien robat sense dir-li res. «Oh, no, senyora», va respondre entendrit el pobre majordom. «Vos no morireu, ni deixareu tampoc de veure els vostres fills estimats. Per això serà dins de casa meva, allà on els tinc recondits, i per una vegada més enganyaré la reina donant-li a menjar una cérvola en lloc vostre». Tot seguit la conduïa a la seva cambra, on la deixà abraçada amb els seus fills i plorant de goig amb ells, per anar-se'n a arranjar la cérvola, que la reina es menjà per sopar amb la mateixa satisfacció que si hagués estat senora, i havia quedat molt complaguda de sa crueltat, i ja es preparava per dir al rei, quan tornés, que uns llops famolencs havien devorat en Sem sa muller i els seus 2 fills. Un vespre que, com solia, anava pel corral flairant d'ací a d'allà per si trobava quelcom de vianda fresca, s'esconçà a oir de dintre un subterrani el plor del petit Diafebus, a qui sa mare volia castigar per alguna dolenteria que havia fet, i va sentir així mateix com la petita Aurora demanava perdó pel seu germanet. L'ogressa va reconèixer enterament la veu de la reina i la de cada un dels seus fills, i fortament irada per l'engany que li havien fet, l'endemà mateix, amb una veu que tot ho feia tremolar, donà ordres que duguessin un gran cubell al mig del pati, fent-lo omplir de gripaus, de serpents, de vibres i d'escurçons, per llançar-hi dins la reina amb els seus fillets, el majordom i sa muller, amb serventa i tot. Ja era donada l'ordre de fer-los comparèixer tots junts, amb les mans lligades darrere. Quan ja me'ls tenia tots allà i els botxins es disposaven a llançar-los dintre el cubell, heus aquí que el rei, a qui ningú no esperava tan aviat, entrà al pati dalt del cavall. Havia vingut per la posta i d'allò més estranyat va demanar què volien dir tots aquells sinistres preparatius. No hi hagué qui s'atrevís a assabentar-lo de la cosa quan, de sobte, l'ogressa, afollada de veure què passava, es va precipitar ella mateixa de cap dintre el cubell i en un tancar i obrir d'ulls fou devorada per les faristeles que hi havia fet posar. El rei no deixà de doldre-se'n, perquè a la fi de bé era la seva mare, però amb s'esposa i els seus fillets no trigà gaire temps a contar-se'n. Ensenyament. Esperar-se algun temps per haver un marit ric, ben fet, galant i amable és cosa bastant explicable, més esperar 100 anys dormint, tal com s'ha dit, de les noies d'avui dia ben segur que cap no ho faria. Semblen, però, voler-nos d'eixa història provar que del sant matrimoni els lligams agredívols no minven llurs virtuts és en un xic tardívols, pues res no es perd per esperar. Més les dones amb tal insistència opten a la fe conjugal, que és sens dubte una impertinència retreure'ls un exemple de tan pura moral.